Este próximo jueves 4 de abril, a partir de las 8 de la tarde, se presentará en la Casa de la Cultura de Xàtiva el cuento Carlos, escrito e ilustrado por María Soriano, maestra de educación especial, que de esta forma ha querido colaborar con los proyectos que lleva a cabo su madre en la casa de Púa Cuñatay, en Santa Cruz de la Sierra, en Bolivia, donde viven y trabajan mujeres y niños afectados por el VIH del SIDA. Nos da más detalles la autora del libro, María Soriano. Pues el llibre de Carlos és una xicoteta història de algo que passa allí realment, que és que els xiquets i les dones pateixen el virus de l'VIH. El llibre està basat més o menys en una xicoteta història real, però és la història d'un xiquet. Part és real i part és fictici, per supost. I com tot conte, té la seva part trist, pero siempre acaba bien. Se trata de un cuento de 34 páginas que ha sido impreso por la Diputación Provincial de Valencia, un cuento lleno de esperanzas para todos los afectados por el SIDA, donde el autor ha querido plasmar de forma didáctica esta enfermedad, un cuento dirigido tanto a niños como a adultos con un mismo mensaje de solidaridad. Exactamente. Els xiquets, sí que agarren la part positiva del conte i els adults busquen ese trasfondo que té el conte, que he intentat plasmar perquè tot el món se pugui sensibilitzar una miqueta en allò que veig molt lluny, però al mateix temps ho tenim pròxim a nosaltres. Según la autora, el proyecto surge cuando se conoce la realidad en la que viven en la actualidad muchas mujeres y niños en Epúa, una realidad que tenemos muy lejos y al mismo tiempo muy cerca si somos capaces de involucrarnos en ella. Los beneficios de la venta de este libro irán destinados a la casa de Púa Cuñatay y el dinero se destinará a diferentes proyectos en la Escuela Infantil de Púa. Pues Carlos va vindre tot una xicoteta idea perquè ma mare és enfermera i ella porta uns quants anys, va començar en Enfermeres del Mundo i va conèixer la realitat d'Epua, d'allí de Bolívia. I a mi me va arribar molt dins de escoltar les històries que ella ens contava habitualment de lo que passava allí. Per tant, jo necessitava fer una xicoteta col·laboració i no sabia com podia fer-ho fins que vaig pensar que era allò que a mi m'agradava i què podia fer. Per tant, jo soc mestra i el que més m'agrada és treballar en crios. Per tant, que millor fer un conte destinat per a xiquets, al mateix temps, això, com he comentat abans, per a adults. Per això és la idea d'escriure el conte. Més que res és per a poder arreplegar, perquè íntegrament el benefici del llibre serà per allí, per a Epua, i al mateix temps per a l'Associació d'Amics del Poble Saharaui, per l'Escola Taller de Ceràmica de Dones.